El que faré amb la presentació és explicar-vos alguns motius pels quals creiem que la mentoria és una fórmula que permet doncs, treballar educativament d'una forma molt positiva. Llavors començaré per fer aquesta explicació parteixo d'una premissa molt bàsica que és que l'agrupació 1-1, aquest format, és molt potent a nivell pedagògic. No? És una modalitat d'interacció educativa molt potent per què? Doncs perquè posa en joc diferents dinamismes i sinergies que permeten treballar la lectura explícitament, però que fa que es derivin aprenentatges i adquisicions d'altres ordres que són fonamentals pel creixement i pel desenvolupament personal dels infants. Llavors, per què considerem que són tan potents? Doncs bàsicament avui us presentaré quatre motius fonamentals no? que estan relacionats amb el rol dels mentors, amb el tema de la proximitat i després amb el tipus d'experiència i d'atenció que permeten afavorir. Començant pel rol, dir-vos que el rol que adopten els mentors no? és un recurs pedagògic molt favorable perquè els infants els veuen com els veuen com referents molt positius, no? Tenen algú al costat que és com un professor, perquè té una clara, el mentor té una clara intencionalitat pedagògica, que és treballar el reforç de la lectura, però que a més ho fa des d'una posició molt peculiar, no? És algú que els hi dedica un temps des de la gratuïtat, de forma desinteressada i això els infants ho viuen i ho valoren molt positivament. Després algú que acompanya, que guia, que recolza, que contagia aquest gust, aquest plaer per la lectura, que ensenya des d'aquesta posició i a més algú que creu en allò que fa. I això fent els cursos de formació de mentors es veu, no? que són persones que creuen en la tasca no? i que a més són apassionats per la lectura. I llavors és una fórmula increïble. Llavors el nen o la nena... que percep que té algú al costat no? que el que fa és que l'acull, que el reconeix i que el convida a participar en una relació educativa i en una relació interpersonal. No? I això doncs, és un requisit bàsic per intervenir educativament. Dèiem, un altre motiu pel que fa, que fa dels mentors una figura molt potent, quin és? Doncs seria el fet que les relacions de mentoria es basen en relacions de proximitat. Vale, en relacions que es donen cara a cara, que es van teixint des de la distància curta, no? Fruit d'aquesta periodicitat, de l'estabilitat, es troben cada setmana, es mantenen les agrupacions estables i això és molt positiu. I a mesura que van treballant la lectura, mentor i mentorat es van coneixent i es van fent amics d'alguna manera. No? Van forjant una relació d'afecte on l'apreci i el reconeixement doncs, són els pilars. I això és la premissa bàsica per la construcció i la consolidació d'aquest vincle afectiu. No? Que és, aquest vincle afectiu és el requisit bàsic per qualsevol aprenentatge, no? perquè considerem que tots passen per la via de l'afecte. Llavors, una vegada s'ha obert aquest canal afectiu, no? doncs, s'inicia la construcció i la transmissió de coneixements. No? I coneixements vinculats amb la lectura, però d'actituds, de valors, de coses que van més enllà de la lectura o que estan en estreta relació. El tercer motiu pel que creiem que el mentor doncs, és una figura molt potent és perquè afavoreix el fet d'oferir una experiència educativa positiva. No? Els infants se senten capaços de superar els reptes que els mentors proposen i això, doncs, això provoca un augment de l'autoestima. No? Si un es veu capaç d'assolir un repte i de fer-ho favorablement, doncs, va sumant experiències positives. I això l'esperona que cada vegada pugui superar més reptes. No? Llavors, per què té aquesta incidència a l'autoestima? Doncs perquè la interacció educativa es basa, entre moltes altres coses, en aquestes tres qüestions. No? D'una banda, amb la seguretat. Els infants se senten segurs, disminueix la por a equivocar-se perquè tenen algú al costat doncs, que els ensenya que aprenem a partir d'equivocar-nos i que no passa res, que l'aprenentatge de la lectura que ja ho té. Després el tema de la confiança, no? perquè tenen algú al costat que els ajuda i els recolza a l'hora de superar les dificultats i ho fa de manera incondicional, vale? I des de, com hem dit abans, des de la gratuïtat. I després perquè el reforç positiu és una constant
que impregna la relació, no? Que es tracta de treballar allò que cal treballar, que és una necessitat, però també valorant i reconeixent i fent conscient al nen o a la nena de tot allò que sap fer, perquè també és són dosis d'augment d'autoestima i permeten anar progressant progressivament, valgui la redundància. I llavors, l'últim motiu que consideraríem és perquè permet treballar de forma individualitzada i intensiva la lectura, no? És una fórmula que permet atendre les necessitats i a les característiques de cada infant, no? I oferint una resposta adequada. Llavors, com hem vist, es posen en joc múltiples estratègies, que si lectura silenciosa, que si lectura alternada, que si lectura en veu alta. Després també es treballa la comprensió amb diferents recursos. Podem treballar la comprensió a partir d'una imatge, d'un joc, a partir de parlar, d'una conversa. I el que apuntava aquí de que es tracta de llegir i parlar sobre el que es llegeix, però també és una oportunitat per entendre, o sigui, per entendre i comprendre, però també per pensar i reflexionar conjuntament. Que això aquí entraria tot el tema de la comprensió crítica, el diàleg moral, que també pot estar relacionat amb la lectura. I, en definitiva, el que volia com transmetre és que aquest format de mentoria és un format idoni per l'aprenentatge i el reforç de la lectura, però també per l'adquisició de qüestions que són fonamentals pel creixement personal i social. I per què? Doncs perquè es basen en posar en relació i en situació de proximitat a dues persones, i això és un mecanisme bàsic d'humanització, no? I d'educació en valors.